Ha sido súper divertido. M'ha agradat molt, la veritat. No sabia ben bé què esperar. La veritat és que he rigut molt. En el show cooking que nos han hecho antes ha estado súper guay. El tema de que tinguem una mica de cava per veure i anar veient com cuinen, expliquen curiositats i després menjar-ho. És interessant i està tot boníssim. Lo que más me ha gustado, yo creo que ha sido el escape room. Me ha semblat una activitat molt divertida, de treballar en equip. Hemos tenido una hora y casi no llegamos. Ens ho hem passat molt bé, de veritat. L'activitat que m'ha agradat més, visitar el mercat del peix. Hemos visto 1000 tipos de pescado que ni conocíamos. És una experiència que poca gent pot realitzar. Recomanaria la visita, òbviament. Li recomanaria als meus amics, gent jove, crec, a la meva família, als meus germans. Crec que els agradaria. La recomendaria totalmente a cualquier persona, a cualquier edad también. Crec que és una activitat que està oberta a molta gent. Estàs tota estona distret i passa el temps ràpid. Ah, molt maca, m'agradaria repetir-la.